Les petites i mitjanes empreses pateixen la crisi per dues bandes. D'entrada, la falta de concessió de crèdits i de l'altra, la morositat, és a dir, l'endarreriment en els pagaments. I això inclou també l'administració. Per això, segons ha pogut saber TV3, la Generalitat ha tancat un acord amb 5 entitats bancàries perquè facilitin crèdits a partir del mes que ve a interessos més baixos a aquelles empreses que treballen pel govern. Catalunya és la primera comunitat que ho posa en marxa. L'espera es fa llarga i moltes empreses es troben soles per trobar liquiditat per sortir de la crisi. Aquests vigilants treballen per a un proveïdor de la Generalitat, una empresa que depèn en un 80% dels pagaments que els fa l'administració. Quan van a les entitats bancàries, portar una factura a nom de la Generalitat és una garantia, però els interessos per als crèdits segueixen sent molt alts. Ara han aconseguit que el Departament de Finances arribi a un acord amb 5 entitats bancàries perquè avancin els diners als proveïdors de l'administració, l'anomenat confirming, a un interès més baix, que podria ser la meitat de l'actual. I això que ens permet és obtenir aquesta liquiditat d'alguna manera, que ens apriva la banca, per la situació que hi ha, etc., però que l'organisme públic, en lloc de pagar-nos com hauria de pagar normalment, però almenys ens permet aquesta línia de descompte. Aquest conjunt de taula seria el que s'està muntant als organismes judicials també en un altre material, seria color tilè. També s'han acostumat a cobrar 120 dies aquests proveïdors de mobiliari d'oficina de bona part dels departaments del govern català. I és que el banc aquí no corre risc, o sigui, el banc corre risc amb qui emet el confirming, però suposo que no hi ha problema perquè és administració i s'ho han de creure tot. Tot i aquesta nova mesura, la morositat de les empreses públiques és un dels principals problemes que afecta moltes pimes. Si el senyor Zapatero, en comptes de finançar o voler finançar a les pimes, financés directament en els ajuntaments, les diputacions, les comunitats autònomes i els seus propis ministeris, o sigui, si els diners els donés directament, jo penso que una gran part del problema s'arreglaria. D'aquesta manera, els bancs disposarien de més crèdit per donar a les empreses.